I la gent es va quedar a casa. I llegia llibres i escoltava. I descansava. I feia exercici. I creava art i jugava i aprenia noves formes de ser. D'estar quiet. I s'aturava. I escoltava més profundament. Alguns meditaven, alguns rezaven. Alguns ballaven, alguns van trobar les seves ombres. I la gent va començar a pensar de manera diferent. I la gent va sanar. I en absència de persones que viuen en la ignorància i el perill. Sense sentit i sense cor, La terra va començar a curar. I quan va passar el perill i la gent es va unir de nou, van lamentar les seves pèrdues, van prendre noves decisions. Van somiar noves imatges, van crear noves formes de viure i van curar la terra del tot. Tal com ells havien estat curats. I la gent va quedar a casa.